Ara anirem fins al Parc Agrari de Sant Feliu de Sant Boi de Llobregat, vale? Són 5 quilòmetres aproximadament per carretera. Aquí hem d'anar tots plegadets i darrere d'aquella furgo d'allà. Jo també aniré encapçalant lo de les bicis. I després hi haurà un altre cotxe que espero que tanqui per darrere. Que, Núria, tu pots esperar-te que passem tots, que serà la Núria, vale? Un cop arribem allà, hem quedat amb els periodistes a les 11. Més o menys anem bé, perquè suposo que en mitja hora o així arribarem. Un cop allà, farem un glob d'aigua i anirem fins a l'hort on ens hem de plantar. Aquí agrairia a la gent que som, doncs que ens plantem allà, que hi haurà el pagès i us dirà més o menys com ens hem de plantar, perquè el camp l'acaben de llaurar fa 10 minuts. Vale? En teoria ens plantarem fins al turmell i esperem que hi hagi mitjans de comunicació i després... Allà... No, fins al coll, això. No, fins al coll serà una mica més complicat. Vale? Però més o menys aquest és el timing. I un cop allà ens haguem plantat, doncs farem la botifarrada i després ja hi haurà doncs, una mica de beure, vale? Per refrescar-nos. Doncs bueno, anem en compte. Fins ara. Jo vull en primer lloc doncs, agrair-li al Lluís, que és el pagès que ens ha llaurat la terra, a la Unió de Pagesos, doncs, que ens hagi facilitat la possibilitat d'estar avui aquí. I alhora també, ell ens ho deia ara quan hem arribat, situar de manera clara doncs, que no només hi ha zones que no es correen a Andalusia, no només hi ha zones de cacics a Andalusia, sinó que el delta del Llobregat també, perquè aquestes terres són d'algun senyor que segurament viu a Barcelona, que ha fotut fora els pagesos i que en aquests moments no es conreen perquè s'està esperant especular. Especular amb aquesta terra i hi ha pagesos que estaven aquí guanyant-se la vida i que s'han tingut de deixar de guanyar senzillament doncs, perquè hi ha aquesta possibilitat de que doncs, aquí es faci una gran especulació. I és el que és. I estem farts d'especulació. L'especulació no s'ha portat enlloc. És més, tot el que estem patint en aquests moments són i és com a conseqüència de l'especulació. I Eurovegas és una gran especulació, és un gran negoci per uns pocs que no portarà prosperitat al país, que mediambientalment ens generarà un gran problema amb una àrea superpoblada com és l'àrea de Barcelona, que acabarà amb la possibilitat de que pagesos puguin continuar correant les seves terres al delta del Llobregat, que allunya els aliments del lloc on es produeixen i que tot això va en contra del moment i de la història. Per això avui aquesta plantada també és una plantada a favor de l'economia productiva per acabar amb l'economia especulativa. Precarietat laboral per tot arreu. Amb aquesta reforma laboral no s'ha fet més que agreujar aquesta situació. Salaris baixos, els més baixos d'Europa. Aquí no ens sentim europeus, els joves, només que pels preus, però per salaris no. Estem parlant de salari mínim interprofessional de 641 euros, que l'altre dia sortia el Banc Central Europeu dient que s'hauria de rebaixar encara més. Estem totalment en contra d'això. I, bueno, i sobretot la situació de la precarietat que tenim molts joves ens veiem obligats a marxar a l'estranger. Ho hem volgut fer aquí al lloc on volen implantar l'Eurovegas. Estem totalment en contra d'aquest model, perquè pensem que és un model que és per avui i ganar per demà, perquè no és res més que precarietat. No, no, Vegas! No, no!